Aquí tenim Carca, va demanar una protecció d'un antic corte de carabiners que estan i van dir que s'havia de preservar i que el val de les salines, els informes que se van enviar perquè no el tirés en terra, ha arbocat més de la meitat. Perquè si durant aquests 6 anys qualcú hagués fet aquesta feina, persones, entitats, les mateixes institucions, avui no tindríem aquesta situació en què estem.